Ni els que visiten Barcelona per uns dies ni els que hi vivim no sabem aprofitar tot el potencial que ens dona aquesta ciutat. I per això, des de Turisme de Barcelona, s'ha volgut facilitar l'opció de viure experiències de turisme nàutic. Amb un abonament que s'ha anomenat Car-Sea, es pot fer des d'una sortida en veler o conèixer l'activitat pesquera de la ciutat. Ens ve a presentar aquesta opció Gianluca Camaggio, cap de comercialització Turisme de Barcelona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bueno, abans de tot, cap de comercialització, però avui no vendré res, no us preocupeu. Ok, si parlem i portem tot el dia parlant d'economia blava, no podem no mencionar el turisme blau, que és el que nosaltres promocionem. I sí, un momentet, perfecte, ok. I com ho heu pogut notar ara, soc italià, abans que dieu que tinc un fort accent, ho dic jo també, soc italià, però m'agrada ser el forester que representa Barcelona. Per què? Perquè avui sí parlarem de turisme blau, però parlarem una miqueta d'història. Això va bé? Després de dinar, també per a concentrar una mica la migdiada, a veure si arribem a tenir l'efecte que volia. Però jo vaig a marcar unes dates, perquè Barcelona, a partir dels segles IV i V abans de Crist, va tenir els seus primers contactes amb la mercaderia a exportar el que teníem aquí. El que fèiem aquí era portar pedres i vins als romans, que li encantava el que portava aquí Barquino, no? Fonamentalment. I sobretot, l'evolució històrica del port de Barcelona té unes dates molt importants, perquè sí que hem parlat del segle V i IV abans de Crist, però és fins al segle XIX que no es forma el que era l'obra de que és ara el port. Òbviament, hi ha unes dates. A meitat dels 1300 es va a crear les drassanes, que estan aquí al darrere nostre. A meitat dels 1400 es va crear un dic que va tancar l'accés del mar directe cap a Barcelona i sobretot es va a crear el moll de Santa Creu, que era el que deia moll vell i ara no existeix més. Després, última data, finals dels 1700, tenim la Torre de Rellotge, que encara existeix al fons de la Barceloneta. Doncs dates històriques que ens permeten de fer entendre que Barcelona té un històric molt gran fins a arribar a l'actualitat, on el Port Vell es converteix en un punt de trobada per als ciutadans, per a les famílies. Esdeveniments com el Jazz and Food, que m'agrada moltíssim a mi, són punts de trobada on tothom tenim el plaer de gaudir d'aquest espai. Sense comptar del que fem també al Nadal. Al Nadal per les famílies i, petit spoiler, aquest any serà molt potent el que es farà aquí. Sobretot, ara, si parlem d'actualitat, no podem oblidar-nos de les marines, no? La marina del Port Vell, icònica, que està aquí al darrere nostra, és un dels símbols de la Barcelona comptat amb el Mediterrani, però també parlem de la Marina del Fòrum, que gràcies a les seves infraestructures permet als tripulants de tenir un accés directe a les infraestructures d'aquella zona, al beach club, a les platges i sobretot a l'eix comercial que hi ha allà darrere i sobretot el que és el Port Olímpic, el que coneixem ara i està fent una mica de flickering, ok. El que coneixem ara, però sobretot el que serà el futur que prevé el Port Olímpic, segurament us han explicat, serà el nucli d'aquesta economia blava, serà el nucli que portarà gastronomia, innovació, sostenibilitat, que serà un nou cor per sobretot apropar una altra vegada als locals a que arribin directament al Port de Barcelona. Però també jo segueixo improvisant, no passa res. El port és cultura. Nosaltres aquí estem al mig d'indrets històrics. Tenim un veí molt imponent. Aquí està. La Llotja de Mar, que sobretot representa per als ciutadans i per la història el desenvolupament de l'activitat econòmica. És un centre, un nucli d'intercanvi històric i fins ara, diguéssim, representa una part important de la història de Barcelona que no podem oblidar. Si no ho sabeu, es pot visitar els diumenge actualment i tenen calendari obert fins al final d'any. És molt important això. Dit això, també tenim un altre exemple del gòtic català, molt important, dels 1300, la Santa Maria del Mar, que és aquell llegat que té Barcelona amb la religió, el mar i el seu poble, però sobretot, com us deia, al fons d'aquí tenim el Museu d'Història de Catalunya i el nostre veí.
al nostre veí, deia, perdoneu. El nostre veí, que és el Mirador de Colón, del finals del 1800, són 60 metres on es ve una vista única de Barcelona, un punt de vista del port, doncs de veure tot el que us he explicat ara, de tota l'evolució marítima, de tota l'evolució de la història de Barcelona i el Mediterrani. Dit això, també haig de parlar una mica de pesca, perquè com a forester jo trobo molt interessant el fet que també la pesca aquí és tradició marítima i som una de les poques, si no úniques ciutats del món, o per almenys del Mediterrani, que tingui una cofradia, que faci una subhasta de peix fresc 2 vegades al dia i que tingui aquest lligat històric, que segurament és molt important per nosaltres. I sense parlar dels més de 4 quilòmetres de platges que portem a la ciutat. He viatjat gairebé quasi tot el Mediterrani i encara haig de trobar una ciutat que tingui unes platges que es podin gaudir com aquestes que tenim a Barcelona. Doncs no les subestimem. Dit això, si parlem de turisme blau, hem de parlar de lo que són les activitats nàutiques. Per això jo estic aquí, perquè s'entengui que Barcelona no és només passejar, anar de compres o veure història. També estem parlant d'activitats nàutiques i, sobretot, d'excursió en catamarà, de paddle surf, de fer yoga en un paddle directament aquí al Port Vell, o el que seria busseig fins i tot a Mataró. Tenim un fons marítim que és impressionant. Les activitats que podem fer aquí són directament influenciades per els que són els nostres interessos. Abans us han parlat del legat de la vela, doncs tot això és activitat marítima, és Barcelona i arriba fins al mar. Són ofertes que sí, que tenim oberta a tothom, però m'interessaria que els d'aquí gaudessin també de lo que és el que oferim aquí a Barcelona. I també parlem de tours marítims. Els tours marítims també tenim 2 exemples aquí al darrere, històrics com la Golondrina o més moderns com els catamarans ecològics. Parlem de tours que van al sunset a fer un drink, una copa de gin, un cava, esmorzars, berenars. Són coses que són molt atractives perquè jo crec que poques persones, o millor gairebé ningú, aquí ha vist Barcelona, l'escalany de Barcelona des del mar. Jo em vaig enamorar de Barcelona fa 15 anys veient Barcelona des del mar. Treballava a creuers, a vaixells de creuers, i he dit, mira, aquesta ciutat té un atractiu que és únic. Per què? Perquè com es posa a la muntanya i com puja a Barcelona i la seva skyline és únic al món. Jo crec que tothom pot trobar el seu interès dins d'aquestes activitats, però sobretot aquest tour marítim que us deia. Òbviament, hi ha molta informació, moltes més coses. Us convido a visitar la nostra web, sobretot a l'apartat Mar i Platges, perquè expliquem, jo crec que tenim una quantitat de continguts que ens ajuden a entendre exactament. Sí, heu vist que s'ha parlat molt de Copa Amèrica, però també parlem de lloguer d'embarcacions, d'aquests tours que us vaig explicar, de platges, de pesques i tot el que necessitem per gaudir de la nostra ciutat. També es poden comprar entrades. Havia dit que no venia res, però una miqueta de comercial has de fer. També, si necessiteu comprar entrades, som un canal oficial, un canal de confiança per poder adquirir. Sobretot, tots els nostres proveïdors són proveïdors locals. Ens interessa promocionar l'economia local, el que vam parlar ara, de l'economia blava i el turisme blau, fins i tot. Però el nucli, com vam dir en aquest moment, és el nou producte que vam llançar. El nom és anglès perquè el branding en anglès sona sempre millor, però no us preocupeu, és un producte que tothom pot gaudir. És un producte que es diu Barcelona Card Sí. Algú de vosaltres coneix el branding Barcelona Card? Doncs no passa res, us perdono. La Barcelona Card és una targeta de ciutat que inclou activitats. En aquest cas, el que hem fet nosaltres és llançar un producte per una setmana que ens permet de fer 14 activitats gratuïtament i tenir descomptes per altres 14 activitats. Què significa? En una setmana tocar de veritat el que és el Mediterrani, apropar-se a la cultura, apropar-se a el que és gaudir de veritat del mar, de les platges i tot el que vulgueu fer aquí a la ciutat. Exemples d'activitats incloses tenim massa, tenim, com us deia, 14. Hem parlat de Santa Maria del Mar, i és. La Llotja del Mar, podeu visitar-la els diumenges, com us deia abans. Tenim tast de sailing a Barcelona, un tastet de navegació molt important. Tenim els nostres veïns, el nou indret aquí cultural de la ciutat, que és l'America's Cup Experience.
crec que van fer una feina molt important per reestructurar una mica un edifici que era històric de Barcelona, que era l'IMAX, fins a arribar a portar-lo a l'actualitat gràcies a experiències immersives. I és important, si parlem de mar, parlem de legat marítim, hem de parlar també d'ells perquè ens aporten i ens expliquen molt més un esdeveniment únic que tindrem l'any que ve, que segurament heu sentit parlar avui els propers dies. Catamaran ecològic, fins arribem a Blanes, un vermut mentre esteu navegant, sapa ioga, caiac, el mirador a Colom, sobretot l'Aquàrium de Barcelona per les famílies, són activitats que podeu gaudir durant aquests 7 dies i, de veritat, apropar-vos a Barcelona al seu legat marítim. Sobretot, com us deia, 14 descomptes que ens ajuden també a arribar a tocar el cor del Mediterrani. Estem parlant de 2 hores de navegació, estem parlant de lloguer de iot, estem parlant de tapes mentre s'està navegant, del Museu Marítim de Barcelona, d'excursions al matí o a la tarda, d'experiències que em permeten gaudir segurament de tot el que és el contingut marítim de la ciutat. Ara, per part meva, jo també volia compartir amb vosaltres, a veure si em funciona, un vídeo, a veure si els tècnics m'ajuden. Un minutet. Bueno, el vídeo que es va realitzar és una mica explicació de la relació que té Barcelona amb el mar i els visitants, però també els locals. A veure si m'ajuden els companys. Si no, també ho tenim a reproducció a la carpa aquí al costat. No? No passa res, no passa res. Ja lo podreu veure aquí, a la carpa al costat. Per part meva, òbviament, deixarem uns fulletons aquí perquè pugueu agafar-los, però sobretot el nostre punt d'informació té el producte a la mà i us poden informar més de lo que és l'activitat que estem promocionant avui. Vale, ok. Lamento els problemes tècnics, però bueno, si hi ha alguna pregunta, si teniu algun dubte, i a veure si ens sortim amb el vídeo. Bueno, si no, aquesta és la nostra web, que és visitbarcelona.cat o .com, com vulgueu. No? Pues no passa res, no passa res. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, estem aquí. Pues ja està. Sí, clar.